Benvinguts i benvingudes a una nova temporada de l'Ull del Dia que estrenem aquí a ETV Terra Mar, a la vostra televisió del Baix Llobregat, del Terra Mar, de la zona de Terra Mar, de la zona de Barcelona. Per estrenar aquesta temporada teníem nosaltres l'alcaldessa d'Esplugues, la senyora Pilar Díaz. Pilar Díaz, molt bon dia. Hola, molt bon dia i gràcies per convidar-me. Gràcies per estar aquí una temporada més per parlar de tots els temes interessants de política, de la política Baix Llobregat, de la política d'Esplugues, de la política també, evidentment, catalana. Començarem, evidentment, amb Esplugues, la ciutat que vostè és alcaldessa, perquè voldria començar preguntant pel seu partit, Partit Socialista, partit que va obtenir una majoria absoluta al maig i que ara mateix va patir la fuga, diguéssim, la marxa d'una regidora que ha passat a ser no adscrita. Li volia demanar primer aquesta opinió que li va semblar la notícia, el fet de que el seu partit ara mateix hagi passat a tenir 11 regidors a tenir 10 regidors. Doncs que la voluntat popular a les eleccions va ser que el Partit Socialista de Catalunya a Esplugues obtingués 11 regidors i regidores, vam obtenir una majoria absoluta molt important, fins i tot vam incrementar el percentatge de vot en relació a fa 4 anys, que crec que és important la claredat amb què es va expressar la nostra ciutadania, els veïns i veïnes d'Esplugues, i em remeto el comunicat que vam emetre ara fa aproximadament una setmana, 10 dies, però evidentment doncs la meva opinió no pot ser una altra que estar en completament desacord en segrestar un acte i per tant segrestar la voluntat de la ciutadania. I de fet són molts els veïns i les veïnes que han vingut aquests dies que s'han assabentat de la situació i m'han dit això, no? Doncs que espera que aquesta regidora realment deixi l'acte i es pugui complir la voluntat amb què van votar, perquè recordem que la ciutadania vota a candidatures i moltes vegades també vota aquella persona que encapçala una candidatura. Per tant, això no és més que un segrest de l'acte, tenint en compte que aquesta regidora, després de la pèrdua de confiança que li va tenir no només l'alcaldessa, sinó la resta també, del grup i de fet la direcció que ja li havia demanat prèviament el lliurament de l'acte, ella va deixar per escrit que deixaria l'acte el mes d'octubre i bé, doncs han passat molts mesos, en contrari, no l'ha deixat, sinó que ara doncs se la queda, la segresta i esperem doncs que sobretot tingui present ja no la voluntat del PSC Esplugues, la voluntat de l'equip de govern, ni molt menys de l'alcaldessa, sinó aquests votants, hem de ser fidels a aquests votants que el que volen és que el PSC tingui 11 regidors i regidores al consistori municipal. Tot i així, gràcies al pacte que es va signar el passat mes de gener, si no m'equivoco, amb el grup d'Esplugues en Comú Podem, sí que el govern continua tenint una molt bona estabilitat i una molt bona majoria absoluta en aquest cas. No sé si això provoca algun canvi en la manera de treballar que tenia fins ara el seu govern municipal o vostè i el seu equip seguiran treballant exactament igual, tot i que ara sí, diguéssim, una mica en comú amb els, justament amb els comuns. Amb els comuns, en comú amb els comuns. Sí. Doncs nosaltres continuem treballant com sempre, treballant per millorar la ciutat, perquè sigui una ciutat ideal per viure, perquè la gent que ve a treballar, per la gent que hi viu també, trobi una ciutat segura, una ciutat neta, una ciutat compromesa, una ciutat cohesionada, una ciutat inclusiva, una ciutat moderna. Sí, nosaltres no perdem l'objectiu que és important ara. Això ens provoca haver de refer una part del cartipàs de delegacions que en aquest moment havien retornat a l'alcaldia, doncs intentarem repartir jo, que jo crec que sempre és molt positiu, i poca cosa més, concentrar-nos en fer la feina i amb aquest objectiu, que encara queden més de 3 anys per a les properes eleccions municipals i ni un sol dia deixarem de reclamar aquest acte i ni un sol dia perdrem l'esperança de recuperar-la i que, per tant, el grup municipal socialista torni a tenir allò que la voluntat popular va voler, que eren 11 regidors i regidores. Doncs mira, ja que parla de treballar per Esplugues, li volia preguntar justament per ahir, que van seguir treballant justament en la comptant amb la visita del cap de l'oposició i primer secretari del seu partit, el senyor Salvador Illa, que va visitar aquí Esplugues en una trobada que va visitar l'Espai Corberó, una trobada després empresarial i després una reunió amb vostè i el seu equip de govern, precisament. Li vaig preguntar una mica l'opinió d'aquesta visita del cap de l'oposició, del senyor Salvador Illa, i sobretot també aquesta trobada amb els empresaris d'aquí Esplugues.
Doncs molt positiva, com pot imaginar. Nosaltres en aquest moment estem esdevenint una nova centralitat econòmica de l'àrea metropolitana i estan passant coses molt importants i també tenim llocs emblemàtics, singulars, que són tan importants que es mereixen ser coneguts arreu d'aquí, arreu de Catalunya. Dit això, doncs, en el seu moment, quan vam signar l'acord per la constitució del nou consorci del nou clínic, també vaig convidar personalment el president aragonès i espero que puguem concertar aquesta visita i també vaig cursar invitació al cap de l'oposició al Parlament, el senyor Illa, que és el primer secretari del PSC, ara que a més estem a les portes d'un nou congrés i ja el tenim ratificat, i pensant que era molt important que conegués aquest espai tan singular, aquesta joia arquitectònica d'Esplugues, que és l'Espai Corberó, poder-ho fer doncs, de la mà de la titularitat actual d'aquesta Casa dels Cecs, que és el propi Ajuntament, però també poder visitar la Casa Taller de la mà de les hereves, de l'artista, d'en Xavier Corberó, i poder conèixer doncs, racons molt inèdits per moltes persones de tot aquest espai que és singular i que és meravellós. Després doncs, també era molt important que pogués conèixer tots aquests agents i motors econòmics que nosaltres tenim a la ciutat, perquè tenim grandíssimes empreses, no només per la facturació que tenen, sinó també pel tipus d'activitat i pel tipus de talent i de coneixement que estan generant i que estan atraient a la nostra ciutat. Això vol dir fer riquesa, crear llocs de treball. Era important aquest contacte i finalment pensaven que havia de conèixer com desenvolupem, com tenim previst desenvolupar el Pla Porta Diagonal, que en aquest moment suposa la construcció actualment d'un hotel molt important, però especialment la col·locació de la primera pedra que va tenir lloc la setmana passada per poder construir un equipament que ha de liderar una xarxa de 30 hospitals per al tractament de les malalties minoritàries pediàtriques. Nosaltres pensem que tant el president de la Generalitat com el cap de l'oposició a Catalunya han de conèixer aquests projectes importants que no només ho són per Esplugues, ho són especialment per l'àrea metropolitana i especialment per tota Catalunya. No sé si van tenir, en la reunió que van tenir també, ocasió de parlar de temes transcendentals per Esplugues, ja que recordem que el senyor Illa i el president aragonès van signar un acord de pressupostos la setmana passada. No sé si van tenir temps de parlar d'algun d'aquests temes que vostès porten temps demanant a la Generalitat, entre els quals hi ha el nou CAP, que això sí sembla que avança, o l'arribada de la línia 3 del metro, que potser és una d'aquestes reivindicacions més històriques que més es va sentint i que més sembla que està costant d'arribar aquí a la ciutat d'Esplugues. Doncs precisament vam parlar del metro, que jo crec que és un dels greuges històrics que té la nostra ciutat i que doncs, ens deuen aquesta arribada de la línia 3. Sí, recordem als telespectadors, crec que és molt important, que en aquest acord de pressupostos, després de repassar els acords del 23 i de donar un vistiplau amb una certa satisfacció, doncs hem encarat aquesta aprovació dels pressupostos, aquest acord per a l'aprovació. Ara el tràmit és al Parlament, haurem de veure si s'assoleixen els vots necessaris com perquè pugui prosperar. Jo crec que la setmana vinent són les esmenes a la totalitat i, per tant, doncs, serà el moment de saber si doncs, prospera o no prospera en el seu tràmit. Però, en qualsevol cas, des del grup socialista hem fet els deures i, pel que fa a Esplugues, estem ultrasatisfets perquè hi ha una nova partida per aquesta modificació de la línia 3. Recordem que projecte executiu fet i acabat. Recordem que amb l'anunci de l'arribada del nou clínic això s'ha de modificar perquè és imprescindible tenir a la porta del clínic una estació o una entrada al metro, que bàsicament és el mateix, i també hi ha una línia per la construcció dels jutjats de primera instància, que també doncs, és una reclamació especialment del món judicial aquí a Esplugues. Són grans notícies i de totes aquestes, l'altra és l'ambulatori de Lluís Millet. Ara s'han col·locat uns mòduls robustos, estem a l'espera de que es pugui fer l'ambulatori, tal com es va comprometre el govern de la Generalitat,
i amb aquesta línia ja que ens fa especial il·lusió perquè nosaltres, com a consistori, sí que també hem fet els deures. Vam assenyalar un lloc d'acord i en consonància amb la Generalitat. Vam treballar el pla especial que en aquest moment ja estava en l'aprovació inicial i estem a punt de fer la provisional. Doncs bé, a partir d'aquí serà sessió i començar, esperem per part de la Generalitat, amb aquesta línia, en uns pressupostos que esperem per tant que s'aprovin, començar a redactar el projecte executiu. I bé, no vam parlar en concret de l'acord, però sí vam parlar del metro, és ben conscient. És molt important perquè ara doncs, ha arribat un element que no direm distorsiona, sinó que potencia, però és veritat que distorsiona en el sentit que ha de modificar, ha d'actualitzar el projecte executiu. Això vol dir que ara no només necessitem la consignació, sinó modificar com es repensa tot aquell entramat amb un hospital que té un pediàtric a 100 de primer ordre, només hi ha dos en totes Esplugues, que necessita un metro i s'ha col·locat la pedra de l'Úniques, a 200 metres davant, amb aquell escalestri que tenim de ronda de dalt i de diagonal, doncs tindrem el clínic, per tant, segurament, i des del nostre punt de vista, que és el que vam compartir amb el senyor Illa, amb una estació seria suficient, en dues sortides, una a Esplugues, l'altra a Barcelona, una a Sant Joan de Déu, barri de Finestrelles, i l'altra al nou clínic, però bé, doncs ara seran els nous comissionats del clínic, el govern de la Generalitat, que també és l'encarregat amb el departament corresponent de tirar endavant aquesta modificació del projecte executiu, de veure com acaba tot això, però des del territori, des d'Esplugues, també volem alçar la veu, també volem que coneguin quines són les nostres propostes, no només reclamar l'arribada del metro, que és imprescindible, que no podem esperar més, sinó veure com arriba aquest metro ara doncs, amb aquest nou element que modifica coses però que també ens dona molta esperança. I si parlem de... perquè parla de l'arribada del metro i es va presentar també, en aquest cas, no per part de la Generalitat, sinó per part de l'àrea metropolitana, una zona d'intercanviador, justament una zona a prop d'on parlar a mare, és allà al pont d'Espluga, just al costat de l'Ajuntament. Primer de tot, el nom sona una mica estrany, però què significa una zona, un intercanviador aquí a la ciutat d'Esplugues? A veure, més que estrany, doncs, és el que, si busques el diccionari intercanviador, doncs vol dir exactament això, que és un punt en el que es troben molts modes de transport, moltes maneres de desplaçar-nos per l'àrea metropolitana, tenim línia de busos, tenim un tramvia, tenim el bicibox, l'ambici, que ara jo ja estava, per el bicibox és l'altra cosa que tenim, per col·locar les bicicletes, l'ambici, tenim tot això plegat, i clar, a nosaltres el que volem en el futur és que allà també pugui arribar, perquè aquí tindríem la segona parada del perllongament de la línia 3, doncs això, el metro, la línia 3. Serà un grandíssim intercanviador, però en aquest moment déu-n'hi-do, no? Amb tota una sèrie de línies que conflueixen des de les que venen i van cap a Sant Just o les que venen i van cap a Cornellà, un punt al que també venim de l'Avinguda Països Catalans i l'Aurea Miró. De fet, allà és un punt on el tramvia baixa cap a Cornellà, però també s'ha reclamat per part d'una part de la comarca que pugui passar el tram en el futur. Bueno, doncs jo crec que en tot això està treballant precisament el departament corresponent, veurem finalment què passa, però ara la bona notícia és que més que inaugurar l'intercanviador, perquè no han canviat els modes de transport que teníem, la modalitat, el que s'inaugura és la senyalística. Tenim una senyalització que ens pot explicar molt bé com funciona això, on podem controlar els temps d'arribada dels busos o del tram, i on no tant la gent habitual que els agafa, que jo crec que domina molt bé tot això, sinó persones en aquesta cruïlla de camins que som Esplugues, no? Persones que es desplacen, que passen per Esplugues, per anar a un altre punt de la comarca o per anar cap a Barcelona, tinguin tota la informació i sàpiguen moure's en un punt que, torno a dir, doncs, que és complexa, perquè des de l'Avinguda Països Catalans, l'Aurea Miró, es bifurca cap a Sant Just i cap a Cornellà. Sí que abans ha parlat vostè d'una cosa interessant, que era el tema de l'Hospital Sant Joan de Déu i d'aquest centre Úniques de malalties minoritàries. La setmana passada vostè va estar a la posada de la primera pedra d'aquest centre, a la presentació i a l'explicació de què serà aquest centre pioner a l'Estat, pioner a Europa. Li vull preguntar què significarà
per Esplugues, també, evidentment, per la regió metropolitana, que aquí Sant Joan de Déu es faci aquest centre Úniques. Bueno, això és importantíssim. Jo, que me vengo per arribar ràpido, no és que sigui pioner aquí, és que és pioner al món, fins i tot. Perquè aquí la importància ja no és l'edifici que la té, i ara en parlem, la importància és que hi ha, de fet, ara mateix en aquest moment, una xarxa de 30 hospitals de tota Espanya, pel que precisament ahir ens va dir el doctor Manel del Castillo, el seu director gerent, hi ha més centres sanitaris que tenen molt d'interès en poder participar en aquesta xarxa, perquè veuen la importància de poder compartir les informacions, les dades, per poder fer una millor diagnosi, que és un dels punts febles de les malalties minoritàries, i una millor atenció, i sobretot aquesta atenció concentrada en un sol dia i no repartida, que fa patir moltíssim els nens, nenes, famílies, que han de sacrificar de vegades la feina o han de sacrificar jornades per poder rebre aquesta atenció sanitària. Llavors, l'arribada de tot això, com deia, és molt important. I què és el que aporta la nostra ciutat? Bé, no és poc tampoc, no? Perquè estem parlant d'una àrea de centralitat econòmica amb una sèrie d'edificis, dos dels quals són de titularitat municipal, i un d'ells, aquest equipament, és on s'ha col·locat la primera pedra d'un edifici on es liderarà i on es podrà coordinar una xarxa tan importantíssima com aquesta, i en paraules de les famílies que estan associades en l'associació FEDER, precisament de famílies amb nens i nenes amb malalties minoritàries, ja ens van dir que doncs, és un fet completament nou i pioner a Europa, i pensen que una miqueta més enllà, i per això jo doncs, m'havia venit per arriba. No? O sigui que, com podem imaginar, tenir aquest centre a Esplugues parlant, donant esperança d'una banda, i d'una altra també atraient, important, perquè això aporta a l'economia, a la local, i també a la catalana, atraient talent, atraient coneixement, creant llocs de treball en un àmbit central per nosaltres, que és un dels més importants districtes d'innovació que estem desenvolupant, com és el de la innovació i la salut, tot el biomèdic i tot el biotecnològic. Per tant, doncs, per nosaltres, com podem imaginar, és una grandíssima notícia, pel que suposa des del punt de vista assistencial, sanitari, social fins i tot, i pel que suposa per l'economia local de la ciutat. Li vull preguntar per el Sant Joan de Déu, perquè aquest 2023 que hem deixat enrere va complir 50 anys des de la seva arribada aquí a la ciutat d'Esplugues. Recordem, Hospital Sant Joan de Déu, Esplugues, i el Pediatric Cancer Center, que sí que està entremig, no? Una meitat és Esplugues i l'altra meitat ja seria... Adreça postal Esplugues. No ho oblidem mai, adreça postal Esplugues. Adreça postal Esplugues. Què significa l'Hospital Sant Joan de Déu per la ciutat? Doncs significa molt. De fet, nosaltres en aquest moment estem parlant i presentant els nostres 4 districtes d'innovació que hem treballat amb persones expertes, amb professionals i també amb el món acadèmic, investigador i de recerca. I un dels més clars és aquest, i ho és en part gràcies a l'hospital. També ho és gràcies a les empreses farmacèutiques ubicades a la nostra ciutat. També ho és en part perquè tenim altres centres hospitalaris i de salut, i recordem que en aquest moment també s'està construint un hospital privat a la rotonda que fa Cruïlla amb Cornellà, a la zona de l'àrea Montesa, el que abans era el conegut camp del Rayo Amarillo. Bé, tot això suma, però sobretot perquè tenim un hospital que és referent a Europa en el tractament de les malalties pediàtriques. Clar, tenir un hospital fa 50 anys, que té més de 150, per cert. Un esdeveniment que el mateix govern d'Espanya, el Consell de Ministres, va considerar molt rellevant, fins al punt que el va catalogar així, esdeveniment d'especial interès, fins i tot amb una aportació econòmica, que sempre és bona quan estem parlant d'aquest tipus de malaltia, per continuar fent recerca, i un hospital que va veure fa un any i mig com al costat s'inaugurava el Pediatric Cancer Center, i jo insisteixo amb la mateixa informació, però encara hi ha gent que no ho sap, només hi ha 2 hospitals d'aquesta mena a tota Europa. Hi ha alguns més als Estats Units, però aquí només 2, i pràcticament es van inaugurar simultàniament, una a l'àrea d'Amsterdam, l'altra a l'àrea metropolitana, però certament, com deien, doncs a Esplugues, amb adreça postal a Esplugues, tot i que hi ha una part de l'edifici que resideix en el terme municipal de Barcelona.
Clar, ara l'edifici Úniques, en aquest cas parlem d'un altre àmbit també rellevant com són les malalties minoritàries pediàtriques. Això per nosaltres és molt rellevant i fa que en aquest moment estiguem donant un impuls, una empenta molt forta a tot aquest districte d'innovació que s'ha de desenvolupar encara amb més força amb aquesta bona notícia que van rebre fa uns mesos, fa un any, que era l'arribada del nou clínic i que ara s'ha concretat amb l'impuls al nou consorci amb 7 ens consorciats, administracions, organitzacions i institucions, entre les quals hi ha l'Ajuntament d'Esplugues. Per tant, per nosaltres, com poden imaginar, doncs és un abans i un després. És un abans i un després. Estem arribant al final, però no vull deixar sense parlar d'un tema tan important segurament com, els que hem tractat, que és el tema del feminisme. Mm-hmm. Ja que aquest divendres, un nou 8 de març, un nou Dia de la Dona, moltes activitats programades, aquí a Esplugues, a tota la comarca del Baix Llobregat, quina és la importància que vostè veu en aquest 8 de març, amb tot el que està succeint actualment, amb tots els canvis que hi està havent actualment a la societat? Doncs la importància de que el 50%, per no dir 51 o 52 aquí a Esplugues, de la població tingui els mateixos drets i les mateixes oportunitats que l'altra meitat, doncs és completament absoluta. I malgrat tenim o estem vivint uns temps en el que hi ha qui nega o hi ha col·lectius o organitzacions polítiques que neguen que això està passant o que hi ha una ideologia, que és el que sentim molt sovint ara, malauradament en alguns plens, hi ha una ideologia i és una matraca i aquí tenim un xiringuito feminista i això ens ho hem muntat i a més parlem que no se'ns entenen, bueno, doncs jo perquè se'ns entengui molt bé, tu, les dones el que reclamem és la igualtat de drets i la igualtat d'oportunitats. Què vol dir això? Doncs bàsicament tu, que volem guanyar el mateix per fer exactament la mateixa feina o que volem dedicar al mateix temps a aquelles tasques també molt necessàries, com són les tasques domèstiques, les tasques de cura, atendre nens i nenes, atendre la gent gran, atendre la gent dependent, i podria continuar, i evidentment doncs, no ser víctimes de violència pel sol fet de ser dona, que se'ns consideren doncs, objectes que poden posseir. Som dones que tenim completament autonomia, i que per tant doncs, hem de rebre la dignitat que qualsevol persona es mereix. Doncs, perquè se'ns entengui claret, que jo vull que el meu fill i la meva filla doncs, tinguin les mateixes oportunitats, no que tingui el meu fill més oportunitats, o quan surtin a la nit, que la meva filla vagi tan segura com el meu fill, que no li vagin dient coses quan són les 9 del vespre, que està tot fosc, i no li fa gràcia caminar per l'Avinguda Països Catalans d'aquí d'Esplugues i que senti que des d'un cotxe o d'alguna persona que passa al costat li diu perquè al meu fill això no li passa. O que si sortim de festa o si sortim a córrer no haguem de mirar enrere tampoc a veure si tenim algun desaprensivo que està pensant en qualsevol cosa, que evidentment doncs, és una vulneració directa dels drets humans. Jo, perquè no són xiringuitos, és una cosa tan senzilla com aquesta. I dit això, doncs, jo el que crec que en el 2024 el que ens pertoca sobretot és demanar, sol·licitar i reclamar als homes que són igualitaris que ens acompanyin en aquesta lluita. És absolutament imprescindible, no és una lluita de dones, no és una lluita del 50-52% de la població. Ha de ser una lluita de les dones i de tots els homes, que són molts, i jo estic convençuda que són molts, que volen amb nosaltres que tinguem els mateixos drets i les mateixes oportunitats. Ha parlat, ja per acabar, perquè sí que li vull preguntar per aquest tema, perquè vostè ha parlat d'organitzacions polítiques que diuen que això és ideologia, que són xiringuitos. Mm-hmm. L'altre dia, en el ple municipal del mes de febrer, en el qual sempre, històricament, vostès, tots els grups es posaven d'acord per fer una declaració institucional. Recordem que una declaració institucional, si no és amb el suport de tots els grups, no es pot fer. Uh-huh. Aquest any, per primera vegada en molt de temps, no sé si és primera vegada de sempre, però sí que és la primera en molt de temps, que no es va voler fer perquè Esplugues ja el partit de Vox. No sé què li va semblar que aquesta vegada el ple no pogués treure aquesta declaració institucional. Doncs no em sembla bé, perquè malgrat les diferències, nosaltres hem tingut mandats amb 8 grups amb gent tan distant i en moments molt, molt complicats que hem viscut a Catalunya, com es pot dir PP i es pot dir CUP, i hem assolit i hem arribat a acordar una declaració institucional.
no mancats de dificultats, segurament perquè has d'acabar de polir coses i perquè alguns volien anar més lluny i altres no volien anar tan lluny, però al final el que posàvem per davant era doncs, l'objectiu i era sobretot doncs, el que es mereixen les dones, que es facin declaracions institucionals, que de vegades no, encara que no estiguem al 100% d'acord o que voldrien dir més coses, doncs hem de pactar perquè aquest tema s'ho mereix. I jo crec que si gratés una miqueta en el passat, encara trobaria, sense necessitat de l'ultradreta, encara trobaria algun any que també estaria bé per fer examen de consciència, però realment ara ja sabem que no serà algun any, sinó que molt possiblement cap any d'aquest mandat podrem pactar una declaració per defensar, en aquest cas, les dones i, sobretot, doncs, per reclamar el que necessitem en el Dia Internacional de les Dones en tot el món. Doncs Pilar Díaz, alcaldessa d'Esplugues de Llobregat, li vull donar les gràcies novament per haver estat aquí a la nostra televisió en aquesta estrena d'aquesta nova temporada d'Ull al Dia i, evidentment, desitjar que aquest 8M sigui tot un èxit d'assistència, d'afluència, que segur que ho serà aquí a la ciutat d'Esplugues. Doncs moltíssimes gràcies i gràcies, Dano, per convidar-me. I vosaltres també moltíssimes gràcies per escoltar-nos. Recordeu que podeu recuperar aquest espai a través de les nostres xarxes i tornem demà a una nova edició de l'Ull al Dia.